Bona nit, el saludem un divendres més des del programa del Club Natació Banyoles, aquest espai dedicat a repassar tota la informació vinculada a l'entitat tant a nivell esportiu com a nivell social. El cap de setmana passat, l'Estany de Banyoles va acollir una nova edició del Campionat de Catalunya d'hivern, de les proves ja clàssiques del calendari de la nostra ciutat, una prova que més servia per encetar la temporada de piragüisme. Era la primera gran prova oficial i, per tant, també un bon test per tots els pel·lícules del Club Natació Banyoles. Novament, el paper dels anfitrions va ser destacat. El Club Natació Banyoles es va imposar amb molta autoritat en aquest Campionat de Catalunya d'hivern i també va fer-ho en la primera prova de la Lliga Saúl Cravioto Laia Pèlex, que es feia per les categories de formació. De seguida repassarem com va anar aquest Campionat de Catalunya d'hivern i recollirem també les impressions de l'entrenador de la secció, l'Albert Coromines. Serà, però, a la part central del programa perquè, com sempre, els primers segons d'aquest espai els dediquem a repassar la resta d'actualitat de la setmana. L'atleta del Club Natació Banyoles, Elm Planas, va aconseguir l'hora a la prova dels 1.500 metres llisos al Campionat de Catalunya Sub-18 en pista coberta disputat diumenge a Sabadell. Planas, a més, va batre el rècord en pista coberta del Club de l'Edat amb una marca de 4 minuts, 8 segons i 18 centèsimes. Al mateix campionat, Adrià Estevez va ser 11è als 800 metres llisos amb un temps de 2 minuts, 6 segons i 82 centèsimes. D'altra banda, i encara en atletisme, una Illona va ser primer en sub-18 i Laia Boia tercera en sub-16. El 39è cross de Sant Hilari Sacalm també celebrat diumenge. Sort diversa per als equips de la secció de waterpolo en els 4 partits disputats entre dissabte i diumenge. L'absolut i el juvenil van perdre amb claredat els seus partits, mentre que el cadet i l'infantil van guanyar còmodament. Començant per l'absolut, va patir una derrota contundent contra el líder de la Lliga, el Club Natació Manresa. Va ser un enfrontament difícil per als banyolins, però tot i això van fer un bon partit en global. En atac van provar de ser efectius, però la defensa i el porter dels visitants els van frenar. En canvi, el Manresa va perdonar molt poques ocasions i va imposar la seva llei, guanyant finalment per 6 a 23. Partit complicat també el que va jugar el juvenil contra el Club Natació Sant Feliu B. La diferència de nivell dels dos conjunts es va fer evident en tot moment i el resultat final va ser de 21 a 7. El cadet, en canvi, va ser l'equip dominador en el maig contra el Club Natació Igualada disputat a la capital de l'Anoia. El marcador de 6 a 20 reflecteix el bon partit que van completar. L'infantil també va imposar-se a domicili, en aquest cas contra el combinat del Club Waterpolo Anglès, el Club Waterpolo Figueres i el Club Natació Olot, en aquest cas per 6 a 15. Els banyolins van jugar molt concentrats i van saber gestionar les diferències al marcador. Van fer un treball molt sòlid en defensa, recuperant moltes pilotes. Després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, el cap de setmana passat es va reprendre la presa de temps de triatló al CAR de Sant Cugat. En total hi van assistir 85 triatletes, entre ells el juvenil del club i becat al mateix CAR, Biel Planas, i la cadet Duna Ferran. Les proves que van haver de completar van ser les de 100 i 400 metres lliures de natació i les de 200 i 1.000 metres de cursa a peu. El Club Natació Banyoles va arrencar la temporada 2023 de piragüisme, com ja és tradició, amb el Campionat de Catalunya d'hivern i la primera prova Saúl Cravioto i Laia Pèlex, dues competicions que van apropar a l'Estany esportistes de totes les categories, des de promoció fins a veterà. De fet, es tracta d'una cita molt consolidada i concorreguda, i en aquesta ocasió hi van participar més de 200 esportistes de 12 clubs d'arreu del país.
participació, hem tingut una participació de, bueno, tenim una participació del voltant de 240 esportistes. Per tant, molt satisfets de com s'està desenvolupant el dia ens aguanta, condicions a l'estany són magnífiques, per tant, només podem que disfrutar-ho. Les bones condicions de la làmina d'aigua van fer que aquest tret de sortida de la temporada fos molt gaudit per tots els participants. Una cita que suposa el retorn a la competició després de mesos i on es treballa amb els esportistes tant aspectes tècnics com la vessant psicològica per gestionar els nervis, l'esforç o els resultats. Fa molt de temps que no estem competint, de fet l'última competició la vam fer el 14 d'octubre o 15 d'octubre, aquí a Banyoles també, per tant fa molts de mesos que no estem en competició, pel mig hi ha hagut entrenaments, hi ha hagut gent que doncs, s'ha desmotivat durant l'hivern, gent que s'ha motivat molt, gent... Al final són moltes emocions que es passem durant aquests períodes que sempre jo dic jo que són molt complicats, que són una mica grisos, que és, ostres, novembre, desembre, gener i febrer. Ara ja estem tornant a veure la llum, a bona temperatura, els dies s'allarguen, la gent està molt motivada, competicions ja han arribat, estan arribant. Per tant, veig la gent, alguns d'ells col·lapsats a nivell psicològic pel tema dels nervis, de l'ansietat, saber-ho canalitzar, i alguns d'ells amb moltes ganes i amb molta força, que també s'ha de saber canalitzar, perquè també si no et pot portar doncs, a donar més del que pots donar i poder els primers metres ho dones tot i llavors no arribes al final. Per tant, ho hem de canalitzar tot amb una certa mesura, no? Al final s'ha de saber gestionar una mica tot, i jo sempre ho dic, jo treballo més, moltes vegades, no de psicologia, però de parlar amb molts d'ells, que no pas la funció d'entrenador dins l'aigua, de lo que és merament doncs, rellotge, pelades, freqüència, GPS... O sigui, bueno, és una part important, però sobretot ajudar-los, no? Acompanyar-los doncs, perquè no tinguin aquestes decepcions, perquè puguin estar sempre motivats, sempre amb l'objectiu ficat i no caiguin ni en un estat d'eufòria permanent ni en un estat de decepció permanent. Per tant, hem de buscar l'equilibri que ja les persones normals ens costa, amb un esportista, i intervenen en molts altres factors, per tant, és la part més maca, jo crec, que de l'esport. A nivell competitiu és molt important, perquè ara ens marca una mica l'inici de temporada ja les competicions que han de venir, sense anar més lluny, doncs la setmana que ve ens desplacem doncs, a Mequinensa, a la competició de la Lliga de l'Est, i d'aquí 3 setmanes tenim el Campionat d'Espanya d'hivern, que es desenvolupa a Sevilla, i que no hi participarem tot el gruix del club, sinó que hi participarem amb 13 esportistes, i que serveix una mica doncs, per ficar-nos a prova, per desenvolupar coses que han anat treballant en els entrenaments, portar-les a la pràctica i també doncs, saber canalitzar els nervis de la competició, que una cosa és entrenar cada dia sense els nervis i l'altra és dur-ho a terme un dia de competició, un dia doncs, de música, un dia que venen a veure, un dia que tens els contrincants, i hi ha gent que això li costa i també serveix una mica per ficar-nos a prova a nivell psicològic. Per tant, estem encantats de fer-la a Banyoles, és un lloc que, bueno, que ens encanta, gràcies a l'Ajuntament, al club, a la junta del club, als voluntaris, per tant, estem encantats. El fet de combinar competicions de diverses categories i nivells implica que es dissenyen circuits de distàncies diverses a partir d'un quilòmetre. Bé, són un seguit de proves pels més petits, benjamins, alevins, infantils. És un programa de promoció que estem fent i són proves adaptades a les seves categories. En la categoria benjamins i alevins fan un total d'un quilòmetre, fent dues voltes de 500 metres i tot sortida i arribada sempre davant del club perquè a nivell d'espectacle sigui més espectacular. I llavors pels infantils fan també sortida i arribada davant del club, però amb un circuit d'un quilòmetre i fan tres voltes, fan tres quilòmetres. Llavors per la categoria és cadet, juvenil, sènior, veterà i absolut, aquest és el Campionat de Catalunya, i aquest fan un total de 5 quilòmetres, que també fan amb un circuit, fan dues voltes grosses i dues voltes mitjanes, sempre fem que sortida i arribada sigui just davant del club, perquè així a nivell de públic, d'espectacle, doncs és molt millor per als visitants o per la gent doncs, que ho està seguint. El Club Natació Banyoles va ser el dominador tant del Campionat de Catalunya d'hivern com de la primera prova de la Lliga Saúl Cravioto i Laia Pèlex i es va endur la victòria per clubs en totes dues competicions. Al Campionat de Catalunya d'hivern de piragüisme es van obtenir un total de 15 medalles, 7 ors, 5 plates i 3 bronzes. Les primeres posicions van ser per Paula Cullell en dona juvenil K1, Aurora Figueres en dona sènior K1, Lluc Serramitjana en home sènior C1, Grau Serramitjana en home juvenil K1, Pol Busquets en home sènior K1, Albert Coromines primer en home surfesquí i Caral Rodríguez primera en dona surfesquí. Destacar a més el podi íntegrament banyolí en les categories juvenil i sènior K1 masculí.
Pel que fa a la prova dels més joves, el Club Natació Banyoles va aconseguir 14 medalles, 6 ors, 4 plates i 4 terceres posicions. Destacar que en la majoria de categories, dos esportistes del club van fer medalla i en el cas d'infantil B masculí en K1, el podi va ser íntegrament local. Bé, abans d'acabar, és de rebut, com sempre, veure quines són les principals competicions esportives a les que hi haurà participació de les seccions del club. Per tant, abans d'acabar, fem un cop d'ull a l'agenda. El març l'inaugurem amb un primer cap de setmana força tranquil i amb poques activitats esportives. En tenim un parell dissabte i un parell diumenge. Per aquest dissabte 4 de març, l'actualitat de l'atletisme ens porta fins a Olot, fins a la capital de la Garrotxa, on s'hi farà el campionat territorial i català de fons. Pel que fa al piragüisme, els esportistes del Club Natació Banyoles es desplacen a Mequinensa, on s'hi disputa una de les proves de la Lliga de l'Est d'hivern. De cara al diumenge tornarem a tenir atletisme, en aquest cas en un nou control en pista coberta Sabadell. Serà en aquesta ocasió per la categoria sub-16. També diumenge tenim a Vic, a la capital d'Osona, la 19a duatló d'aquesta ciutat. Bé, fins aquí el programa d'aquesta setmana, el primer del mes de març. Gràcies per acompanyar-nos un divendres més. Que tinguin bon cap de setmana i els esperem d'aquí a 7 dies justos, a l'hora i habitual, aquí a Banyoles Televisió. Adéu-siau, que vagi molt bé.